El tabaco arribava en balots i fardells que després havíem de preparar per lo fermentar. Clar, que primer s'havien de triar i espolsar les fulles, però això era feina de dones. Bueno, més aviat nosaltres desfèiem les enfilades. Si no, el tabaco venia enfilat, clar. A vegades ens ajudaven els més petits quan sortien d'escola. I miràvem que el tabaco estigués bé. Havíem de treure la brossa, o si hi havia alguna palla. De tant en tant trobàvem algun roc que algú n'hi havia posat perquè pesés més. Eren tots uns grans fumaires, els músics de Puigcerdà, no pensen sinó en fumar. Un any van anar a sonar a festa major d'Escaldes i de seguit van pensar de tabac a carregar. Trai-la-la-la-la, que mentre fumen no són. Trai-la-la-la-la, els músics de Puigcerdà no pensen sinó en fumar. Tabacaires els van dir que les gordes eren fines, que els farien registrar i no els deixarien passar. Després de mormiar, mireu quina anat pensada, treure el tap del tamborí i la caixa on te va complir. Tra-la-la-la-la, que mentre fumen no són. Tra-la-la-la-la, els músics de Puigcerdà no pensen sinó en fumar. L'hostalera que ho ha vist, ho va anar a xerrar les gordes i al passar Sant Julià, allà els varen adorar. Els músics de Puigcerdà tenim ganes de fer balles, els músics de Puigcerdà, un xic que ens hem de sonar. Tra-la-la-la-la, que mentre fumen no són. Tra-la-la-la-la, els músics de Puigcerdà no pensen sinó en fumar. Descobrint tota la trampa i mana dur-los a la seu perquè els facin la sumària. Trai-la-la-la-la, que mentre fumen no són. Trai-la-la-la-la, els músics de Puigcerdà no pensen sinó en fumar. Senyors jutges són músics, no són pas de pacataires, portàvem aquest tabac perquè el fum ens ve de gran. El jutge que era un bon jan, en llibertat els posava, torneu-se'n a Puigcerdà per poder sonar un bon ball. Trai-la-la-la-la, que mentre fumen no són. Trai-la-la-la-la, els músics de Puigcerdà no pensen sinó en fumar. Quan jo era joveneta,
fumar cigarrillos com que no era massa cosa d'homes. Clar que llavors tampoc fumaven massa les dones. Bueno, sí, les que sortien al cine. Al poble, moltes dones feien caliquenyos a casa. Jo també n'havia fet, a la nit, a la cuina, i els nens ajudaven. Ens diuen les cigarreres. Suposo que haurem de començar. Sí. Des del principi, eh? Des del principi. Des del principi. Vinga.